sobretot en determinats aspectes, el religiós, però en alguns casos també a la Universitat de Barcelona, doncs els arquitectes comencen a deixar ja més de banda el classicisme i aporten una altra cosa nova que serà el neomedievalisme. I no se n'adonen que, en certa manera, el segle XIX doncs, no estava creant cap estil propi, perquè tots aquests estils venien a ser com refregits d'estils antics. I l'estil propi els estava sortint, sense que ells ho sabessin, els estava sortint de l'aplicació de les estructures del ferro. I aleshores, com que quan feien una estació de tren, o quan feien un mercat, o quan feien un pont sobre un riu perquè passés el ferrocarril, no tenien cap prurit de fer una cosa amb estil i ho deixaven nu, doncs ara ho veiem com la gran aportació estilística del segle XIX. O sigui, aquests mercats, aquests ponts, aquests, les indústries, les fàbriques i, doncs, en certa manera, la gran aportació arquitectònica del segle XIX aquí, però a tot arreu, perquè això passa a Eiffel, a França, Eiffel és un senyor doncs, que es dedica a això, a fer estructures metàl·liques. En canvi, ara el veiem com un dels noms clau de l'estètica del segle XIX. Doncs, al costat de tots aquests neos, tot aquest altre estil que realment era l'estil nou de debò, que era el de l'arquitectura del ferro. L'arquitectura del ferro, en certa manera, la fan els enginyers. O sigui que lògicament, perquè allò són obres d'enginyeria. I aleshores, doncs podem dir, moltes vegades aquests enginyers col·laboraven amb arquitectes que li acabaven de donar la forma, però Cornet, per exemple, que era un dels grans enginyers vinculat a la maquinista terrestre i marítima i que és el que dissenya doncs, el mercat del Born i em sembla que el mercat de Sant Antoni també. O sigui, al costat hi havia l'Antoni Rovira i Trias, que era arquitecte en el cas del mercat de Sant Antoni, o hi havia l'Eduard Fontserè, que era mestre de cases, mestre d'obres, en el cas del Born, però el pes era de l'enginyer.